Vivim moments extraordinàriament complexos tant per Catalunya com per Espanya. Ens trobem davant la crisi institucional més greu que s'ha produït en aquest país des del restabliment de la democràcia. Al llarg d'aquestes setmanes hem vist com a les nostres places i carrers, als nostres pobles i ciutats, s'han succeït mobilitzacions i expressions de diferent signe que no tenen precedents en la nostra història recent. Manifestacions que reclamen la independència i el dret a decidir, manifestacions que apel·len al diàleg, manifestacions que defensen la unitat d'Espanya com la que es va produir ahir mateix als carrers de Barcelona. Totes elles són legítimes expressions de la diversitat d'aquest país i mereixen ser escoltades. És la nostra obligació com a representants de la sobirania popular trobar una sortida política inclusiva a l'alçada del moment que vivim. Dins d'aquest cicle de mobilitzacions mereix un esment a part l'1 d'octubre, perquè sens dubte representa un abans i un després en la política catalana. Tant per la seva magnitud, amb més de 2 milions de persones mobilitzades en un context de repressió policial, com per la seva transcendència a escala nacional i internacional. L'1 d'octubre va ser un acte de sobirania popular que marca, sense cap mena de dubte, l'esgotament del model autonòmic a Catalunya i la necessitat d'avançar conjuntament cap a nous escenaris d'autogovern. Com a alcaldessa de Barcelona, sabeu que, tot i ser crítica amb el plantejament unilateral, he estat sempre al costat de la mobilització ciutadana, defensant les escoles, garantint el dret a la participació política i denunciant la brutalitat de l'operatiu policial que es va saldar amb més de 900 persones ferides. Ara estem davant d'una cruïlla històrica i en aquests moments cal cap fred i actuar amb responsabilitat. Em vull dirigir especialment al president Puigdemont. Entenc molt bé que el moment actual no és senzill. Entenc que el president és un home de principis que s'ha presentat amb un programa i que té uns compromisos amb els seus votants. Ho entenc. També sóc molt conscient que el principal responsable del bloqueig actual ha estat, i és a dia d'avui, l'immobilisme del govern de l'Estat. Però ara mateix ens trobem davant d'un moment excepcional i cal pensar en el conjunt del país i no precipitar-se. No ens podem permetre posar en perill ni la cohesió social ni les institucions catalanes, tal i com hores d'ara estan demanant les principals organitzacions sindicals, el món empresarial i diferents entitats de la societat civil. L'1 d'octubre ha obert una finestra d'oportunitat al diàleg. Ha servit per posar Catalunya al mapa i són moltes les institucions i personalitats internacionals que recolzen obrir una via de diàleg. Però alhora també han advertit al govern de Catalunya que no l'acompanyaran si segueix aprofundint en la via unilateral. En el context actual, els resultats de l'1 d'octubre no poden ser un aval per proclamar la independència, però constitueixen la possibilitat d'obrir un diàleg i una mediació internacional, i el president Puigdemont sap que en aquest escenari jo m'implicaré, perquè ja ho he vingut fent en els darrers temps. El que ara necessitem són gestos de distensió per les dues parts. No necessitem una escalada que no beneficia a ningú. Ara és l'hora de bastir ponts, no de dinamitar-los. M'he dirigit al president Puigdemont, però em vull dirigir també al president Rajoy. El president Rajoy sap que tenim moltes diferències, però li demano que actuï amb responsabilitat d'Estat. I que actuï amb responsabilitat d'Estat vol dir escoltar a la ciutadania, una ciutadania que no vol més tensió i que el que demana és que contribueixi a desescalar-la. Li demano clarament i de forma concisa que descarti aplicar el 155 i li demano que reverteixi de manera immediata la intervenció actual de les institucions catalanes i que retiri els efectius policials desplaçats de forma extraordinària a Catalunya. Per obrir un espai de diàleg cal recuperar la normalitat institucional.
Vull també fer extensiva aquesta interpel·lació a totes les forces polítiques de Catalunya i del Congrés dels Diputats. I em vull dirigir especialment al principal grup d'oposició al Congrés dels Diputats, el Partit Socialista Espanyol. Celebro sincerament que en els darrers dies hagin començat a parlar de diàleg i de negociació política. Però ara calen fets, no paraules. La ciutadania no ens demana que repliquem els seus lemes, sinó que obrim vies efectives per fer-los possible. A hores d'ara existeixen les majories parlamentàries necessàries per fer efectives aquestes vies de diàleg. Comptin amb mi per fer-ho possible. Per últim, demano que abandonem les trinxeres, que abandonem el llenguatge bel·licista. Donem-nos temps per respirar, per obrir un espai sincer al diàleg, sense condicions i a la mediació. Aquest no és només un clam ciutadà, sinó que és compartit a Europa i arreu del món. Ara no és el moment del xoc de trens, és el moment del diàleg i d'imaginar nous camins. I abans d'acabar, em vull dirigir com a alcaldessa de Barcelona expressament als seus ciutadans. Em consta, perquè molta gent m'ho ha dit aquests dies aturant-me pel carrer, em consta que hi ha molta gent, molts ciutadans de la ciutat que estan preocupats, que estan tristos, i els hi voldria dir que efectivament els moments que vivim són complexos. Però Barcelona és una ciutat de pau i de diàleg que al llarg de la història ha sabut afrontar els moments més difícils i se n'ha sortit. I aquesta vegada no tinc cap mena de dubte que tornarà a ser així. I acabo resumint, demanant al president Puigdemont i al president Rajoy que no prenguin cap decisió més que pugui suposar dinamitar la possibilitat d'un espai de diàleg i de mediació. Ara aquest és l'acte més valent que poden fer.